Benvinguda i benvingut. Aquesta meditació és una invitació a deixar de córrer, a deixar de voler omplir cada instant i començar a poc a evitar-lo. Sovint sentim que sempre hem d'estar fent alguna cosa, pensant, resolent, avançant. Però hi ha una altra manera de viure, des de la presència, des de l'espai. Avui no busquem aconseguir res, no busquem canviar res, només volem tornar a aquest moment i descobrir que tal com és ja té lloc per tu. Ens acompanyarem amb l'aplom, aturant-nos, permetent, sentint el cos, observant amb amabilitat i oferint-nos cura. I jo seré aquí amb tu, pas a pas, respiració a respiració. Comença trobant una posició còmoda. I suaument tanca els ulls. Deixa que tot s'aturi. No cal fer res. No cal anar enlloc. Només aturar-te. Sent el pes del cos, el contacte amb el terra o amb la cadira. Porta ara l'atenció a la respiració. Inspira i exhala. Inspira i exhala. Sense forçar, només deixant que la respiració et porti aquí. Potser la ment vol fer, omplir, pensar. Deixa-la fer. No cal canviar res. Permet que aquest moment sigui tal com és. Amb el que hi hagi, amb el que aparegui. Inspirar, exhala i deixa espai. Ara porta l'atenció al cos. On sents més aquest moment? Potser tensió, potser inquietud, potser calma. Localitza-ho.
sense analitzar, només sentir. Inspira cap a aquest espai i exhala i estova'l suaument. Inhala i exhala. Ara observa com si fossis un espai ampli que tot ho vol acollir. Pensaments que venen i se'n van. Emocions que es mouen. Sense jutjar, sense retenir. Si la ment vol omplir el moment, només adona-te'n i torna amb suavitat. Aquest adonar-te'n ja és presència. I ara deixa de fer encara una mica més. No cal omplir aquest instant. Hi ha espai aquí. Hi ha espai per respirar, espai per sentir, espai per ser. Inspira i exhala i descansa en aquest espai. Inhala i exhala. Aquest moment no necessita res més. I ara porta una mica de cura cap a tu. Pot ser una mà al pit o a la panxa. Com un gest de tendresa. Com si et diguessis, estic aquí amb tu. Inspirar i exhala i deixa que aquesta cura t'ompli.
Inhala. I exhala. No has de fer res més. Només estar i deixar-te sostenir per aquest moment. A poc, vés tornant, sentint el cos, l'espai, la respiració, sense pressa, recordant que no cal omplir-ho tot, que en aquest instant ja n'hi ha prou. Quan estiguis a punt, pots obrir els ulls i continuar el teu dia amb una mica més d'espai i una mica més de presència. Gràcies per meditar amb mi.